Aquesta setmana els grups parlamentaris del Partit Socialista de Catalunya, Esquerra Republicana de Catalunya i Iniciativa per Catalunya han presentat una esmena de totalitat a la ILP per l'habitatge digne signe. Bàsicament, aquesta esmena de totalitat significa que són contraris a aquesta proposta que ve des de la societat civil i que té el suport de 55.000 joves que han signat per intentar millorar l'accés a l'habitatge. El mateix govern, que té una gran capacitat per concertar les polítiques d'habitatge amb els promotors i les immobiliàries i per solucionar-los els problemes financers que actualment tenen i que fa 5 anys aquestes mateixes entitats immobiliàries s'han fet d'or amb el mercat de l'habitatge al nostre país. Un govern que no té cap tipus de sensibilitat entorn de les polítiques d'esquerra i de facilitar veritablement l'accés a l'habitatge als joves i que es centra més en solucionar les problemàtiques empresarials de les mateixes empreses que han tingut nivells de beneficis superiors al 200%. Estem força decebuts amb aquest govern, estem força decebuts en que durant totes les converses havíem mostrat la voluntat d'arribar a un acord i ens han notificat aquesta resolució de presentar l'esmena a la totalitat de sobte i sense previ avís, i valorem de forma molt negativa totes les polítiques públiques que estan exercint i que han exercit en l'últim temps i la direcció que porten, ja que mostren que no hi ha voluntat de solucionar el problema de l'accés a l'habitatge per part de la gent jove.